Mireu, les dones sovint tenen dificultats per trobar feina, sobretot a l'empresa privada, perquè porten un cartell, en unes determinades edats, un cartell que diu algun dia puc agafar la baixa per maternitat, i els empresaris es tiren enrere. Si els permisos de maternitat i paternitat fossin iguals i intransferibles, què vol dir? Que tant ella com ell l'han d'agafar i l'han de fer, ningú portaria el cartell, o tothom el portaria, tant les dones com els homes. Però a més, encara hi ha una altra raó. Mireu, el patriarcat a les dones ens ha deixat un paper subordinat i sembla que ens hagi fet més mal que els homes. Sí, potser sí, però als homes tampoc els ha tractat bé el patriarcat. I el fet que puguin ocupar-se dels seus fills, de les seves filles, fa que estableixin una relació molt important, que no me'n recordo com es diu en català perquè la paraula no m'agrada gens si la dic en castellà. Estableixen el apego, i l'apego és molt important. I això ho poden fer si s'ocupen de les seves criatures quan són petites. Una altra cosa que volem fer, molt important, és establir de manera sistemàtica la coeducació a les nostres escoles per tal de canviar les mentalitats. Perquè si no canviem les mentalitats, si no canviem la idea de superioritat, suposada superioritat masculina i suposada inferioritat femenina, continuarà existint la violència masclista. I no volem ni una dona morta més. No en volem ni una més.